Aquest any, Punta Rebels trasllada la seva presentació presencial al calendari a una presentació online. Per això hem dividit el contingut en 5 blocs que anireu veient al llarg de la setmana. En aquest primer bloc us explicarem què és el projecte Punta Rebels. Punta Rebels és un projecte impulsat per Filigrana Produccions i distribuït per la Mont de Lironda. Hi participen més de 50 persones de manera voluntària durant tot l'any. El projecte dona a conèixer 12 dones referents escollides per les 12 dones participants i les anireu coneixent al llarg d'aquesta setmana. Per fer possible aquest projecte ens organitzem de manera horitzontal i estem dividides en comissions de treball. Les comissions de treball estan formades per gent professional de tots els sectors que treballen de manera voluntària pel projecte, en comissions com escenografia, vestuari, maquillatge, perruqueria, fotografia, il·luminació. Durant 8 mesos, les 12 dones participants trien a una dona referent, es documenten, busquen informació, trien una fotografia i expliquen el per què han triat aquesta dona. Punta Rebels, lluny de la idea de representar cap dona, pretén visibilitzar la connexió entre la dona participant i la dona referent. Punta Rebels és un projecte feminista i solidari on tot l'equip aprofundeix per conèixer altres lluites.